Nosaltres també hem votat en contra del pla d'ajust i el que no ens sembla és que el pla d'ajust siga un comodí que l'equip de govern utilitza conforme li den gana, que va modificant any rere any per ajustar el contingut o aquesta limitació als interessos que té en cada moment l'equip de govern, com hem dit. Les dades de Carcaixent són les que els ajuntaments són les que són. Doncs, sentir la frase eixa de que el pla d'ajust és el resultat, és la conseqüència de la situació econòmica en general, doncs tenim que negar la major. El pla d'ajust en Carcaixent i la situació econòmica d'aquest ajuntament era la que era lamentable molt abans de que la crisi mostrara els seus efectes a nivell general. Fórem el primer ajuntament que tingué, dels primers ajuntaments almenys, en prendre mesures obligades, a més, no mesures voluntàries, perquè vostès en tot moment s'han negat a reaccionar, i va ser quan el govern de l'Estat va dir les condicions són aquestes, quan es van començar a aprovar instruments de control. Que vostès el vulguin modificar ara, casualment, conforme acaben de dir, en vistes a un període electoral, la veritat és que no ens sembla el més convenient. I, conforme dic, i després en parlarem, la situació de Carcaixent és la que és, l'Ajuntament és la que és. Continua sent molt precària, igual que la de la Generalitat, a pesar de tot, i la prova la tindrem després que quan parlem del pressupost. O sigui que no és que estiguem sobrats ni molt menys. Ara, si vostès el que s'interessa és treure un poc de marge per a lluir-se en determinats moments o davant de determinades persones o associacions, ho entenem, però en absolut ho compartim.